Començarem amb la primera diapositiva, que és una distribució de les persones ingressades a les unitats de cures intensives per edat. Saben que encara estem al voltant de 500 persones ingressades a les unitats de cures intensives, un número molt alt, tot i que després ja ho detallarem, estem baixant, és cert, en termes d'infecció, en termes de persones infectades, però encara tenim moltes persones ingressades a l'UCI. De tota manera, aquesta diapositiva l'hem posat sobretot perquè vostès vegin en quines edats es dona principalment aquest ingrés a les unitats de cures intensives. I es dona sobretot amb edats entre els 56 i els 78 anys, amb una mitjana de 58 anys. Dic això perquè, d'alguna manera, l'altra setmana nosaltres vam llançar el debat i vam encetar el debat i, a més, ens vam posicionar clarament amb la necessitat de que es elimini aquest topall de 55 anys amb la vacuna d'AstraZeneca, perquè, d'alguna manera, el que no podem, i donar amb aquest exemple, està vacunant a persones de 32 anys, per exemple, un mestre o una guàrdia urbana de 32 anys, en canvi, a una companya de 62-63 anys no la tenim vacunada perquè tenim limitada aquesta vacuna als 55 anys. Si vostès, si em permets, Carmen, la següent, miri, en aquesta diapositiva el que nosaltres veiem és la població, el número de persones de cada grup d'edat, de 65 a 74, són grups d'edat de 10 en 10, menys l'últim grup que hem... No, també l'últim grup és de 10 en 10, de 65 a 74, de 55 a 64, etc. I veiem en cadascuna de les columnes la població, el número de casos, les persones ingressades a la UCI, els ingressos a planta hospitalària i el número de morts. Això és el que s'ha produït en la tercera onada. Això vol dir que de 65 a 74 anys, o de 55 a 64, per exemple, ens trobem doncs, que durant la tercera onada s'han produït 14.000 infeccions, 14.354 en el primer grup, 12.271 en el grup de 55 a 64, ingressats a l'UCI 814 persones, 814 persones durant la tercera onada d'aquest grup de 65 a 74, fixi'ns com baixa gairebé a la meitat en el grup de 55 a 64, o el número d'ingressats a les plantes, que és la següent columna, i per últim tenim el número de morts. Fixin vostès, quan miren d'alguna manera aquest gradient que hi ha d'edat, veiem com el número de persones que ingressen a la UCI va disminuint de manera dràstica el número i el tant per cent a mida que es va reduint també l'edat, que la població va ser més jove. Fixi's vostè en l'exemple que dèiem abans de vacunar, per exemple, a una persona de 35 que té una probabilitat d'ingrés de 0,5% i ho comparem amb una persona entre 55 i 64, que és de 3,4%. Això és gairebé 7 vegades més. Es multiplica per 7 el risc d'ingressar a l'UCI. Però anem a mirar, per exemple, la mortalitat. De 0,02% a un 0,49-0,5%. És gairebé 200 vegades més la probabilitat de mortalitat, de mort. Per tant, és en aquest grup on nosaltres ens hem de focalitzar. I és per això que nosaltres demanem i demanàvem la setmana passada el fet de que s'elimini aquest topall. I nosaltres no estem aquí, des d'aquest punt de vista, no és un tema, repeteixo, de desobeir o no, ni molt menys, és un tema de, clarament, d'evidència científica. El que nosaltres demanem és evidència científica per mantenir un topall que no està mantenint ningú a data d'avui. Ningú. Tenim evidències, i les hem explicat, ja portem 15 dies explicant-la, bueno, 15 dies, vull dir, fa dues setmanes, la doctora Carmen Cabezas va explicar clarament, i la setmana passada també, l'estudi britànic,
amb la població escocesa, a on la reducció d'ingrés de probabilitat de malaltia greu amb les persones vacunades amb AstraZeneca era algo superior al 90% i un 85% amb Pfizer. Imagini's si nosaltres, aquest és un supòsit, evidentment és un supòsit, però és un supòsit que podem aplicar per si arribés una quarta onada. Imagini's que si davant, al començar la tercera onada, haguéssim tingut aquesta població vacunada, per exemple, de 55 a 64 anys, en lloc de 409 persones a la UCI, haguéssim evitat 393. Evidentment, això és ficció, perquè no teníem en el seu moment vacuna. Però el que estem és explicant que si arribés una quarta onada, home, tenir o no tenir vacunada la població de 55 a 64 i dedicar-nos a vacunar a població més jove no té molt de sentit. No té molt de sentit. Per tant, aquí és necessari fer aquest replantejament que s'han fet països com Alemanya, països com França, països com Bèlgica, com els Països Baixos, com ahir Itàlia, Grècia, també Romania. Crec que hem de començar a pensar en aquesta situació. Evidentment, en el moment en què tinguem vacunes, la decisió doncs, ja l'anunciarem i ja prendrem la decisió oportuna. Següent diapositiva, ens trobem amb la situació epidemiològica, però abans de passar a aquesta situació epidemiològica, sí que voldria fer una altra reflexió, la doctora Cabezas i jo voldríem fer una altra reflexió, que ja la van començar a fer públicament aquest cap de setmana, que és la reflexió de si és convenient o no aplicar un retard en la segona dosis en totes les vacunes, per tal de maximitzar i de fer més efectiu el pla de vacunació. Dit d'una altra manera, si nosaltres, i quan dic nosaltres, estic pensant en Europa, aplica una estratègia britànica, que és vacunar molta gent amb una dosi, amb un retard, no?, de aproximadament unes 12 setmanes, per tal de maximitzar el número de persones vacunades de manera efectiva, recordem-ho, perquè podem assolir amb una sola dosi unes efectivitats, doncs, per exemple, per reduir malaltia greu del 85%, o bé tenir menys població molt ben vacunada, això sí, de la manera més òptima possible. Per tant, amb molta protecció individual, certament, si fem les dues dosis, o bé pensem, com deia abans, en fer un retard d'aquesta segona dosis per poder vacunar molt, efectivament, de manera efectiva, amb una bona efectivitat, i per tant aconseguir una protecció molt més poblacional. I aquesta és una decisió crucial. I és una decisió, a diferència, per exemple, de la decisió sobre AstraZeneca, que pot ser més local, pot ser espanyola, i evidentment pot ser catalana i pot ser de la Lombardia, aquesta jo crec que ha de ser una decisió europea, clarament europea, perquè si nosaltres decidim, quan dic nosaltres, parlo, insisteixo, Europa, decideix retrasar aquesta segona dosis, hem de també tenir assegurada que hi haurà, després de les 12 setmanes, dosis suficients de la mateixa vacuna per poder fer un recordatori, un boosting, un recordatori de la vacuna i, per tant, també un recordatori d'aquesta immunitat. Aquesta és una decisió que és crucial. Ara, en aquestes properes setmanes, arriben moments que són realment crucials. I potser diran, escolti'm, doncs es posa vostè molt, molt sèrio, no? Però ho dic perquè aquesta decisió de com vacunem és clau. Però és que també hi ha una altra decisió, i si em permets la situació epidemiològica, és la situació epidemiològica de que, escolti, portem baixant des del dia 13-14 de gener. Estem anant bé. No dic molt bé, dic anant bé. O, si més no, no anem malament.